la curva, la curva! Que diu la curva de l'altre? Tu, per cert, abans de marxar, que per un tronc d'aquests de bedoll, nano, per tornejar, mira això. Això per fotre el foc? També va bé, eh? No, això per tornejar. Ara com vulguis. Mestre! Tio, que m'espereu. Mira aquest lloc més a prop. Ara el pàjaro aquest aquí tocant el xampan aquest. Hampan, es diu Hampan. No sé, jo li diria alguna cosa. Vaig a provar. Perdona. Mira que veníem a gravar un videoclip. Comencem o...? Sí? Doncs, gent, tirem milles, vale? Vinga, va. No sé si coneixeu-los, que va per Vall de Cardós. No vol cireres d'Arbós, ell busca un bolet petit i llafiscós. Ja li deia el seu avi, ves al pla de Boavi, del ciment i del plàstic, per enganxar un viatge fantàstic. I allà al vell mig del Prat, tot cofoi i ben trempat, l'os se'l va mirar i evidentment se'l va menjar. Ei, vigila, no et confonguis, no són carreretes, són monguis. Ei, vigila, no et confonguis, no són carreretes, són monguis. Pa, pa, pa. Pa, pa. Pa, pa, pa. I anava tot flipat pel costat d'aquell ramat. Vaques, ovelles i cavalls corrien lliures per les valls. No temien a l'os, ja no era perillós, des del dia que va trobar aquell bolet petit i llafiscós, allà al vell mig del Prat, tot cofoi i ben trempat. Dos o tres se'ls va guardar per hivernar, 9 o 10 se'ls va menjar. Li dic que, hey, vigila, no et confonguis, no són carreretes, són monguis. Hey, vigila, no et confonguis, no són carreretes, són monguis. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Al final el pàjaro aquest del xampan s'ha pres el tema i tot, tu. Hampan, Uri. És Hampan. I tant collons que he dit, jo. És usual, va, tira. Tira.